Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per mil deserts, com bandidos a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història. El dia 15 de gener, a Tarragona, vam fer una gran caminada reivindicativa. Budallera i Platja Llarga, patrimoni. Gaudim-lo! Va venir molta gent de tots els àmbits de Tarragona, veïnal, social i grups ecologistes. Per tots a una, dir no al pla parcial PP24, aprovat per l'Ajuntament de Tarragona. Principis ni finals. Invencibles. El pla es preveu desenvolupar en una sola etapa. Això vol dir que es realitzaran les 135 hectàrees de cop. Trinxaran tot el nostre territori. Tenim 7.000 pisos buits a Tarragona, zones ja urbanitzades i no edificades, altres projectes iniciats. Això vol dir que d'aquí uns anys a Tarragona hi haurà grans zones urbanitzades, sense edificacions, que quedaran abandonades. El Pla General de Tarragona recomanava tractar tota la Platja Llarga i el seu entorn com una unitat i mitjançant un pla especial. En canvi, està inclosa dins del PP24 i ens posen un pàrquing de 500 places en una zona de bosc i de mal accés a la platja. Tenim molts problemes de mobilitat. A la zona viuran 15.000 persones més amb les mateixes infraestructures i els mateixos accessos tant a la ciutat com a la set. Això representaria que s'arribarien a fer fins a 125.000 desplaçaments al dia, que equival a 2,5 vegades el trànsit diari que tenim a la set. El pla parcial no respecta l'anella verda, que queda completament partida. Si vull anar amb els meus pares a passejar-hi, haurem d'agafar el cotxe, segur. Les vivendes de protecció oficial queden arraconades i agrupades mirant a l'A7, mentre que les altres gaudeixen de vistes al bosc i al mar. El pla parcial proposa una zona enorme d'ús comercial. El centre de la ciutat està en situació precària. Així és com volen ajudar el comerç local? Per què no suspenen el que han aprovat? Parlem, discutim, intentem tots junts fer una Tarragona millor. De veritat que és aquesta la Tarragona que ens esteu preparant pel futur?